Bon dia a tots i a totes. Avui estem així al Col·legi de Fabián i Fuero, el millor de l'Arquebisbe. Per a nosaltres, els Carnestoltes significa alegria, diversió i color. Els Carnestoltes són unes festes molt populars en la comunitat valenciana i considerades d'interès turístic i autonòmica. En aquesta documental ha participat tot el col·legi per a donar-nos informació sobre els nostres carnestoltes. Comencem? Sí, en primer lloc connectarem amb la classe del tercer que ens donarà informació sobre el programa de festes. Bon dia! El meu equip és Valeria, Emma, Saloma, Aya. i jo, David. Us presentaré el programa d'actes. El dijous, les 42 sorninas de Carnestoltes. Desfile escolar acompanyats d'entrepà, de morca i de longanissa. Després es recolleix els xinxos i es farà l'orquestra. Divendres és la xocolata escolar i la cercavilla i és la serrania gran de Carnestoltes, la comunitat per Scopi. El dissabte, la gran desfilada, després els correfocs acompanyats per l'associació villarenca Amics del Cuet. Acompanyarem l'associació villarenca Amics del Cuet i els crema la morca amb la batucada a la serranera. Gran, maltreta, nocturna, por la pirotecnia, Teris és acompanyada amb orquestra moderna. Adeu! Comencem la connexió al plató! En segon lloc, connectarem amb la classe que ens explicarà els carnestoltes al col·le. Bon dia, estem així per entrevistar a Vicent. Hola Vicent, com estàs? Volem fer-te algunes preguntes. Volem parlar de carnestoltes del col·legi, per això entrevistarem a Vicens. Com anava disfressats del col·legi? El colegio iba disfrazado con la temática de sobre la naturaleza. Perquè les disfresses són del respecte a la natura. Porque en el colegio estamos trabajando el proyecto 50-50 y también de residuos cero, y entonces nos pareció conveniente que todo eso se trabajase también en nuestras fiestas, como es la fiesta de los disfraces, la del carnaval. Com se distribuyen per a fer la morca? La morca normalmente la hace el quinto y sexto y la profesora Begoña. Eso se hace durante un mes y colaboran en toda la elaboración de la morca. Desde el principio que se pone el papel, que se pega, que se convierte en morca y luego se pinta y al final se le hace el traje. Per què la morca anava disfrazada com els de cinquè i sisè? Como quinto y sexto son los niños más mayores del colegio y son los que realizan el carnaval, entonces consideramos oportuno que ella fuese disfrazada como nosotros. Com s'ha fet la distribució? Perquè cada cicle va con disfressos diferents. Como hay tantos niños en el colegio, si todos fuéramos vestidos con el mismo disfraz, pues entonces no quedaría bonito. Y lo que se hace es que en cada ciclo, dentro de la temática de la naturaleza, llevan un disfraz diferente. Ja hem acabat totes les preguntes. Moltes gràcies, Vicent. Que passen la connexió als nostres companys del plató. En tercer lloc, connectarem a la classe de quart que entrevistarà a Dani, el director d'aquesta escola. Moltes gràcies, companys. Comencem el programa amb Dani, el director del col·legi. Hola, Dani. Com s'ha organitzat els carnestoltes del col·legi? Hola, bon dia. Els carnestoltes del col·legi els organitza una comissió de mestres que es reparteixen la feina d'anar a parlar amb la comissió de carnestoltes del poble, de parlar amb les monitores de menjador, per exemple, d'organitzar el concurs de cartells i tot això.
Per què els disfressos seran sobre la naturalesa? Perquè enguany estem treballant el 50-50 i a més el residu zero, un programa, la temàtica del centre gira tot al voltant de no fer fem, de no malgastar materials, aleshores el Carnestoltes també anava de la mateixa temàtica. Com han fet els Carnestoltes en el col·legi? En el col·legi, aquesta comissió que deia de mestres es reparteixen la feina i s'organitza, se fiquen unes dates per a concurs de cartells, per a tindre les disfresses, que enguany també n'hi ha classes que han vingut mares o pares a ajudar, però ja els demés, de quart endavant, de tercer endavant, les heu fet vosaltres. També contactarem amb la comissió de Carnestoltes del poble i vingueren uns quants a explicar el que era la morca, el que eren les botargues i el que és el xinxoso i tota la festa. Per què prenen foc a la morca en el parc i no en el col·legi? Perquè l'edifici de les escoles està al Puerto del Senyor i és més cèntric, aleshores baixem tot i com fem el passacarrers per el centre del poble, és el punt on més gent pot anar a veure cremar la morca. En què any començaren les Carnestoltes en el col·legi? Exactament no sé quan començarem els Carnestoltes, perquè jo no estava en el col·legi. Quan jo era xicotet no n'hi havia Carnestoltes, fèiem una falla, i quan el Carnestoltes del poble va tindre molta importància, jo supose que en aquell moment els mestres i les mestres que n'hi havia decidiren col·laborar i fer el Carnestoltes escolar. I has pensat que s'ho han de fer per a la morca? No, perquè el pensarem tots els mestres a partir de o bé en setembre per al curs que ve. Quan ja tinguem clar quin és el tema que treballarem l'any que ve, igual que estem assegut el residu zero, ja triarem un altre tema i sobre aquest tema farem les Carnestoltes. Moltes gràcies. Fins pronte! Connectem el plató. Ara els alumnes de 5è ens van explicar la seva participació en la desfilada. Hola, bon dia, soc Isaac. Avui van a parlar sobre la disfressa del desfile de Carnestoltes. Ara van a parlar els meus companys Inés, David, Gabriela i Sheila. Hola, soc Inés. La disfressa trata de Minion i de Blue. Isaac en el vestit de York. Hola, han hagut moltes carrosses molt boniques. La morca del col·legi l'ha fet 5è i 6è. En el desfile hi havia molts jurats i molta gent. Era molt difícil ganar el desfile. Gràcies a Déu. Connectem amb plató. Adeu! Voleu saber com se disfressa una botarga? Ara els alumnes de tercer ens explicarà com se fa una botarga. Endavant, companys! Estem en el col·legi per entrevistar a les botargues. Quin és l'origen de les botargues? Pues las botargas era lo que se disfrazaban nuestros abuelos antiguamente. Como no había disfraces, pues se disfrazaban con lo que tenían en casa. Per què feu guru-guru? Porque claro, sí, no pueden hablar porque si no ya se descubre quién es la persona. Entonces hacían el guru-guru para que nadie supiera quiénes eran ellos. Ara el meu company farà les següents preguntes. Per què es disfresseu així? Porque, pues eso, porque se disfrazaban con lo que tenían en casa, con una almohada para hacer de culo gordo, la cesta en la cabeza, una cesta y luego la sábana. Y así, pues ya tenían disfraz. Quines parts
en la vuestra disfressa? Pues tiene 3 partes, la almohada, la cesta y la sábana. Bueno, y el hilo para atar, para sujetar bien la sábana para que no se caiga. Ara els alumnes de quart van a entrevistar a l'alcalde per a saber com s'organitzen les festes. Bona vesprada. Estem en l'Ajuntament de Villar de l'Arzobispe perquè vam a entrevistar a l'alcalde. Què significa per a tu els Carnestoltes? Hola, bona vesprada. Per a mi són les festes més importants de tot l'any. Per a mi és que més il·lusió agafa les festes de totes les que n'hi ha, d'estiu, d'hivern i tot, les que més importants són. Com participa l'Ajuntament en els Carnestoltes? L'Ajuntament ajuda a la comissió de cada any donant-li diners i a més, els treballadors de l'Ajuntament netegen, munten escenaris, deixen tot preparat per a que pugui haver també festa. Ahora voy a pasar a las meves companyes. Gràcies. Estem a l'Ajuntament per a entrevistar a l'alcalde. ¿Cuántas personas esperen que visiten Villar en Carnestoltes? S'estima que venen entre 10.000 i 20.000 persones. Ara la meva companya Vega continuarà. Moltes gràcies, Yaiza. De totes les activitats que se realitzen, quina t'agrada més? Les dues activitats que més m'agraden són primer les botargues, perquè no massa gent va, però és molt divertit vestir-se en la cesta i la manta, i després el desfile de Carnestoltes, que és el més gran i moltíssima festa, és molt bonic. Moltes gràcies. Després, els alumnes de tercer van entrevistar a Ximo Corbellica. Bon dia, soc Àlex. El meu equip és Ximo Corbellica. Van a entrevistar a l'aguacil més popular de Villar. Els meus companys són Emma, Isabela, Emily, Daniel. Bon dia, Ximo. ¿Cómo vas a comenzar a ser alguacil? Pues mira, por los años 80 salió una plaza de alguacil y nos presentemos unos cuantos muchachos aquí del pueblo. Y nada, pues hubo un examen y aprobé la plaza y me quedé en la plaza de alguacil. Y estoy aquí ya desde anoche hasta ahora, 42 años llevo de alguacil. Per què t'agraden les Carnestoltes? Mucho, de toda la vida, porque dan mucha vida y mucha alegría. Y la música con los Carnestoltes da vida. Vive el carnaval de Villar con ilusión y alegría, que esta vida son 4 días. Per què t'agrada la música? La música me agrada molt porque de pequeñín ya la llevaba en la cabeza. Y cuando tuve unos años, 8 o 10 años, fui a estudiar solfeo y luego me dio un instrumento, el clarinet. Y estuve de músico hasta que me fui a la mili. Cuando vine a la mili lo dejé y me metí en la charanga de la serranía. En la música tocaba el clarinet y ahora en la serranía toco el bombo. Y me tumbo con la música, al bombo. Sí. De totes les disfraces de Carnestoltes, quin és el que t'agrada més? Pues hombre, no sé, porque todos me gustan. Entonces, no te puedo significar uno de todos cuál sería. Me gustan todos, porque cada año llevo uno. Y todos me gustan mucho, todos. Què fas en les Carnestoltes? Pues normalmente siempre voy con la música. El día que no vaya me disfrazaré. Pero ahora voy con la música y toco la música y luego me tiro con el bombo y doy mucha alegría al pueblo y la gente se pone muy contenta. Moltes gràcies, Ximo. Passem la connexió al plató. Muchas gracias a vosotros bonitos. Os quiero mucho. Muchas gracias. Voleu saber com són els guanyadors de les Murgues? Ara passem la connexió amb l'alumnat de sisè. Moltes gràcies, companys. Nosaltres anem a entrevistar a Raül, que ha quedat en segon lloc aquest any i l'any passat ha guanyat. Hola, Raúl. ¿Qui vos ha inspirat en participar en les Murgues? Hola, buenas.
Pues mira, nosotros como la gran mayoría de los participantes de la murga somos músicos, siempre hemos visto como en la musical tenía su propia murga y nosotros cuando éramos más pequeñitos siempre habíamos querido participar. Entonces yo creo que nuestra inspiración es la murga de la musical y eso, como somos músicos y nos gusta venir a verlas, pues siempre cuando ya tienes una edad, unos 15 o 16 años, ya te apetece participar y pues al final acabas saliendo. Y yo creo que la inspiración viene pues de la musical. Per què heu escollit aquest tipus de murga? Pues nosotros la murga siempre la elegimos pues hablando más o menos a ver qué nos apetece hacer cada año y pues cuando eliges el disfraz, que este año nosotros íbamos de carteros, pues ya más o menos empiezas a pensar un poquito en la música, a ver cómo podemos empezar, a ver qué canción puede servir para presentarse, qué canción puede servir para despedirse. Y pues más o menos nos gusta utilizar siempre, como más o menos todas las murgas, pues un poquito de música pues tipo de reggaetón, así más conocido para que la gente la pueda reconocer, o las canciones que se han hecho más famosas este año. Y luego siempre nos gusta utilizar pues algo del tipo de música española, pues como estopa o cosas así, y más o menos eso es lo que solemos utilizar siempre. Aunque cada año, pues dependiendo de lo que vayamos disfrazados y eso, nos suele pedir el cuerpo pues un tipo de música o otro tipo, pero más o menos siempre utilizamos eso. Per què heu escollit aquesta disfressa? Pues la verdad es que ha sido de casualidad porque nosotros todos los años solemos quedar cuando, pues más o menos por septiembre, por octubre, cuando las murgas son en febrero más o menos, solemos quedar, nos tomamos algo y decimos, oye, pues ¿de qué vamos este año? Y pues empezamos a pensar, oye, pues podríamos ir de esto, o podríamos ir de esto otro, oye, ¿qué tal si vamos de esto? Y al final pues se acaba decidiendo una cosa y lo votamos entre todos y si a todos nos gusta, pues decidimos esa cosa. Y este año pues ha dado la casualidad que vamos de carteros. Vale. Per a vosaltres, quina ha sigut la pitjor cosa que ha passat aquest any en el poble? Pues a ver, todos los años pasan cosas buenas y cosas malas en las murgas y al final se suele cantar todo. Yo creo que lo peor que ha podido pasar este año es que haya habido algún accidente de coche o alguna apertura de algún bar nuevo, porque casi todos los años abre o cierra algún bar y que a lo mejor ese bar no haya funcionado tan bien como parece, pero vamos, yo creo que lo más grave de todo que ha pasado este año pues son los accidentes de coche, que ojalá no hubieran pasado. Per a vosaltres, quina ha sigut la vostra murga preferida? Pues a ver, yo creo que desde 2019 que nosotros somos los canallitas, todas las murgas que hemos hecho nos han gustado porque hemos salido, pues eso, el año 19, el 20, el 22 y el 23. Y en esos 4 años hemos quedado primero, segundo, primero y segundo. Entonces esas 4 murgas han estado muy bien, pero nuestra favorita, por lo menos para mí, también depende mucho de a quién le preguntes, para mí es la que hicimos el año pasado, que íbamos vestidos de obreros, de albañiles y pues pusimos un andamio en el escenario, llevábamos una pastera para hacer el cemento y creo que fue una murga que estuvo bastante buena, la verdad. ¿Y la pitjor? Pues de las 4 que te he dicho, realmente a mí me gustan todas, pero nosotros no solo llevamos 4 años saliendo, llevamos desde el año 2013-2014, yo desde 2014, algunos amigos míos desde 2013. Entonces el año 2014 sí que es verdad que hicimos una murga que íbamos vestidos como con un chándal, como medio de raperos, un poco así de canis de la época, y esa murga sí que es verdad que aparte de que éramos muy pequeños y la habíamos ensayado muy poco, pues nos salió muy mal y quedamos últimos, pero como siempre nos lo pasamos bien, pues tampoco importa. Moltes gràcies per a col·laborar amb nosaltres amb el nostre treball. Connectem amb Plató. Adeu. Adeu. Ara els alumnes de quart van entrevistar a Jordi. Moltes gràcies, Sisè. Anem a entrevistar a un integrant de les Morcatrices i el seu nom és Jordi. Hola, Jordi. Estem amb tu en el Col·legi Fabián i Fuero per a preguntar-te algunes coses sobre les murgues. Què t'inspira per a ser murga? Bé, a mi, jo volia viure el que és el Carnestoltes a Villar des de sempre i el més famós és el desfile que fan el dissabte per a l'esprà. Jo volia també vindre el divendres, que és quan es fa l'espectacle de les murgues, i res, vaig animar i em van acceptar dins de la murga. Les preguntes estan pareguts fàcils, pues seguim. Es posarem nerviosos? Sí, al principi sempre et poses nerviós perquè has de cantar davant de tot el poble, veus tota la gent damunt de l'escenari i encara que al principi et fiques una mica nerviós, després ja ho disfrutes i està bé. Quants anys portes en les murgues? Jo porto poquets anys, només porto 2 anyets, però sí que n'hi ha gent que ja 6 o 7 anys així a les murgues.
Quants començareu a ensayar? A veure, a partir de l'estiu s'ajuntem ja a fer les lletres de les cançons que volem versionar i després a final d'any i principis de gener o per ahí ja quedem a assajar més seguidament, unes 2 o 3 vegades per setmana. Moltes gràcies per escoltar-nos, Jordi. Adeu, Jordi! Connectem amb Plató. Benvinguts i benvingudes al Carnestoltes de Villar. Ara us anem a parlar sobre les murgueres. Ara anem a parlar amb Maria Murguera. Maria, ens pot explicar per què tu i els teus amics heu decidit participar en les murgues? Tots som amics de la banda, tots som part de la banda i vam créixer veient com els nostres pares, germans, amics participaven en les murgues i volíem com seguir el seu exemple. Ara ens pots explicar com se sent estar a l'escenari? Són moltes emocions al mateix temps. Primer estàs molt nerviós d'eixir, que tot vagi bé, i després se passa molt ràpid. Estàs molt content de cantar, de ballar, d'estar rodeada de la teva gent, del teu poble, i després baixes i estàs molt orgullós de tota la feina, de tot l'any, de tot el treball detrás, i nada, solo queda disfrutar i passar-ho molt bé. María, moltes gràcies per participar amb nosaltres este any. Ara connectarem amb el plató. Ara els alumnes de 5è ens explicarà com fer un correfocs. Hola, bon dia. El meu nom és Marwa. Benvinguts amb els meus amics, Yasmin, Sofia, Andrea, Marina i Héctor. Estem ací per a presentar com se preparen els correfocs. Ens tenim que ficar un peto. Aquest és el peto. Ens tenim que ficar un peto per a protegir-nos. Ens tenim que ficar uns guants. Aquestes són els guants. Ens tenim que ficar uns guants per a protegir-nos les mans. Ens tenim que ficar unes ulleres. Aquestes són les ulleres. Ens tenim que ficar unes ulleres per a protegir-nos els ulls. Ens tenim que ficar un barret. Aquest és el barret. Ens tenim que ficar un barret per a protegir-nos el cap. I ja estem preparats per als correfocs. Per a continuar, vam explicar el xinxoso. Hola, estem ací per a entrevistar al centre ocupacional. Bon dia. M'agradaria preguntar-le que com feu la casa. La casa con madera y luego la pintamos. Primero lijamos la madera y luego la pintamos. Moltes gràcies. Le passe a la meva amiga Aroa. Què materials utilitzem per a fer el xinxoso? Madera, borde, cartón y cola. Te passa a la meva amiga Aroa. Com feu el xinxoso? El chinchoso, pues con cartón, cola y con cartón y cola. Luego se pone al remojo, luego cuando ya está en remojo, pues se pone otra vez cola de esta. Luego ya se va pegando. Pues entonces, cuando ya está seca, pues en 2 o 3 horas se va pegando lo demás. Moltes gràcies. Le passo al meu amic Leo. Quant de temps ha durat per a fer-ho? Pues casi en 2 o 3 horas. Cuando ya esté seco, se va forrando lo demás, el cartón. Et vaig a passar al meu amic Paco. O 2 o 3 semanas. Gràcies per escoltar a tots els meus amics. Esperen que altre any ens tornem a veure. Adeu! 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 Ara els nostres companys van entrevistar els guanyadors de disfresses d'infantil.
Bon dia, vull entrevistar a Noé, que va guanyar el segon premi de comparsa infantil a la desfilada del poble. Hola, Noé, d'on va sorgir la idea? La idea va sorgir principalment de la meva mare i la meva àvia també em va aportar idees. Qui et va ajudar a fer la disfressa? La disfressa em va ajudar la meva mare, la meva àvia i el meu oncle. Et va costar molts diners i molts de temps fer-ho? No va costar molt diners perquè la majoria de coses eren reciclades i molt de temps sí perquè havia algunes coses que costaven bastant de temps de fer. Qui ens va disfressar amb tu? En la disfressa de Carnestoltes ens vam disfressar jo, la meva germana, la meva mare, el meu oncle, la meva cosina i unes amigues de la meva mare de Bétera. Adeu, fins pronte! Ara els nostres companys entrevistaran a una persona de la comissió que va organitzar les Carnestoltes després del Covid. Gràcies, companys i companyes. Estem amb Marina, va formar part de la comissió 2022 primer Carnestoltes després del Covid. Hola, Marina. Hola. Com fareu la morca? Vale, pues la morca es una estructura de madera en forma de morca, cuando se rellena toda de papel de periódico y luego el mismo periódico se va forrando todo con cola para hacer la forma de la morca. Y luego se pinta toda de negro y se disfraza de lo mismo que va la comisión de carnavales ese año. Com fareu el chinchoso? Vale, el chinchoso es el personaje que se lo va a llevar el fuego, se lo quema el fuego, que es, siempre decimos que el chinchoso es la parte negativa del año. Entonces la comisión de carnavales decide qué personaje quiere hacer y lo hacen, se lo encarga al centro ocupacional. Entonces los chicos del centro ocupacional, que lo hacen todos los años súper bien, ya le dan forma, lo mandan y luego lo mandan a la comisión de carnavales. Com fareu per obtindre diners? Bueno, pues el año pasado, como ya sabéis que fue el COVID, fue un poco así raro, la comisión de carnavales de otros años nos habían dejado dinero porque no se podía realizar. Entonces, con el dinero que nos habían dejado y lo poco que pudimos sacar nosotros de las loterías y de una fiesta que pudimos hacer, pues entonces con eso pudimos realizar el carnaval del año pasado. Tardeu molt en fer els bocatas? A ver, los bocadillos, normalmente se encargan los bocadillos de las longanizas y morcas, se encargan en las carnicerías. Y luego viene la asociación de las amas de casa y lo fríen. Entonces en un par de días, porque un día fríen las morcas, otro las longanizas, en un par de días lo tienen apañado. Y luego ese día sí que, claro, como son tantos bocadillos, que son 1500 bocadillos, pues un par de horas antes pues se van preparando y ya se reparten. Va ser molt difícil preparar Carnestoltes amb Covid? Bueno, pues es un poco complicado, porque claro, no teníamos permiso para poder realizar casi nada, porque como estábamos en pandemia, pues era un poco complicado. Entonces tuvimos que retrasarlo una semana para que nos dieran permiso para poder hacerlo todo, las murgas y todo lo que conlleva el carnaval. Pero bueno, se pudo solucionar. Va ser un Carnestoltes normal? Va a ser difícil, digo diferente, porque vosotros tampoco pudisteis hacer el carnaval, lo tuvisteis que hacer interno porque no se podía salir. Los jueves que hacen los del centro ocupacional tampoco pudieron salir, entonces pudimos hacer lo que teníamos permiso, lo que podíamos realizar. Dentro de lo malo pues se hizo todo. Moltes gràcies, ara connectem amb Control. Per acabar esta primera part, les alumnes de 5è es van explicar la fira. Ara parlarem amb els meus companys de 5è B de la Fira Carnestoltes, Edward, Aitor, Alexia, Eva i jo, que m'anomene Hugo. La fira té distintes atraccions, unes més grans, altres més xicotetes, unes més tranquils, altres més bruts. Ara direm el nom de les atraccions: tsunami, inflats, matasales de Simpsons, cotxes de xoc,
la granota, la superolla, extreme. També hi ha posats de menjar i hi ha una porteria. Ara explicarem com van les atraccions. El tsunami són seients que van junts a unes pinces i van dant tornades molt ràpidament. Els inflables i matasalets dels Simpsons sirven per a votar i divertir-ells. Els cotxes de xoc sirven per a xocar-se i divertir-ells. La granota va d'arriba a baix molt ràpidament i també va de darrere. La superolla va donant molts vots i va donant tornades molt ràpidament. L'extrem et porta molt alt i els seients van girant. La porteria, si et fiques un gol, et donen recompenses. Ara direm els llocs de menjar. El primer lloc de menjar era de la Pantera Rosa, on venien gofres i xurros amb trossos d'oret, KitKat, lacasitos, etc. La segona venia pomes de caramel y refrescos. La tercera venía coto de sucre y refrescos. La cuarta venían hamburgueses y kebabs. Y la cinquena, refresques y hamburgueses. Adeu. Adeu. Aquesta primera part ha finalitzat. Esperem que la segona us agradi també molt. Adeu, públic! Un mes!